jo crec que vam fer moltes més coses que altres dies, no? I el primer de tot, com a mínim, és que vam tindre l'opció de poder guanyar, que a Soria no la vam tindre. A Soria l'equip no va fer cap tipus de rendiment ofensiu, i l'altre dia sí que ho vam fer, i a més, bueno, ho vaig dir després del partit, crec que vam jugar diversos partits dintre del mateix, no? I l'equip va acabar bé, després de l'expulsió no va fer que tinguessin que defensar el resultat al final, però l'equip va... Jo crec que va demostrar que podem ser competitius, que tenim que intentar créixer, fer diverses coses ben fetes, i ho vam fer, jo crec que defensivament l'equip va estar molt, molt proper, i bueno, i quan vam tindre més la pilota vam poder arribar una mica més, no? Llevat dels 15-20 minuts inicials que l'equip, la pilota no la tenia en absolut, pues la resta per mi va ser un partit, com a mínim per intentar començar a créixer, no? Després analitzes i veus que tornes a tindre pues, baixes importants i tens que tornar a reestructurar l'equip i bueno, sembla ser que no tenim dret a que passi cap setmana sense que hi hagi una mica de tranquil·litat i continuïtat amb els jugadors, no? No? Torno a dir que hi ha moltes lectures positives, sobretot de jugadors que no tenien ritme i que han aparegut i que ho han fet per acumular 90 minuts amb un nivell sensacional, no? Com Àngel, com Xisco. Passa que bueno, està clar que cada setmana tens dubtes i problemes perquè a part de la lesió de Mairata, pues, no recuperes a Morán i a més tens sancionat a Rodri. Bueno, pues, tenim que intentar veure si podem recuperar amb algun jugador, que el que més possible, o el més probable és que puguem recuperar Mingo possiblement de cara a aquest partit, no? Però encara estem a meitat de setmana i tenim que veure com evoluciona. No, la veritat és que no. La veritat és que ja no vols parlar més perquè penses que això acabarà d'una vegada i que no se sumaran més jugadors, però cada vegada passen més circumstàncies, no? I bueno, la veritat que t'arriba a preocupar de que cada partit hi hagi pues, aquesta mala sort que tenim amb lesions, a més de la durada que són, no? Vull dir, però al final un pensa que solament pot intervindre en les coses que depenen de tu, i aquestes coses malauradament no són així, no? Esperem que s'aturi una mica i que no tinguem pues, aquesta continuïtat, especialment també en jugadors pues, que són de vegades l'eix central de l'equip i que a més són jugadors que aquesta inactivitat, bueno, pues, pot fer que li costi una mica més després de tornar a arrencar-hi, no? Sí que me preocupa, la veritat és aquesta, no? Però me preocupa sobretot per no tenir la continuïtat de la teva feina i bueno, i que se vegi dificultada, no? Però afortunadament torno a dir que la gent com a mínim està, jo crec que treballant molt bé. Avui jo crec que hem completat, sincerament, des que he començat a treballar aquí aquesta temporada, la millor sessió a nivell d'intensitat i de treball, i aquest és el missatge important, no? Jo crec que els jugadors van sortir reforçats del dia de Jerez i amb això tenim que créixer, jo ho tinc claríssim, no? Ho tenia claríssim la setmana passada abans del partit i jo crec que tal com vam entrenar vam ser competitius, no? Al final se juga com s'entrena i aquest és una miqueta el missatge que un vol instaurar dintre el vestidor. I si el Consell decideix sondejar el mercat per veure si se pot incorporar algun jugador, per mi benvingut sigui, i la veritat és aquesta, no? Algun jugador especialment, sobretot que ens doni una miqueta més de competència, que a millor cobreixi aquesta falta una miqueta de gol que ara tenim també, una miqueta les arribades que té l'equip, que és una miqueta l'aspecte més pendent que tenim, però bueno, torno a dir que al final una persona té que ser un entrenador també del club, sàpiga les necessitats, les possibilitats i aquí adaptar-se, no? Ja ho vaig fer en el seu moment i ara me toca fer-lo igual. I torno a dir, fins i tot amb això, que el club digués podem buscar un jugador, després tenim que veure el mercat, no? Les garanties que te pot donar, no? Perquè clar, si són jugadors lliures és per alguna cosa, no? És a dir que... Però bueno, sempre se pot mirar i bueno, de fet, com a mínim jo sé de noms de jugadors que a lo millor pues, depèn de l'estat que puguin estar, podien sumar, no? Però ja te dic, jo crec que són dos variables totalment diferents, aïllades, i que el primer seria que el club te digués que hi ha aquesta possibilitat real, no? És a dir que l'equip podrà estar més o menys afortunat, però tenim que treballar amb una intensitat superior i això comença per l'entrenament, està clar que sí, no? I torno a dir, la setmana passada va ser la primera setmana que vaig poder fer una convocatòria. Això també és un aspecte molt important d'un equip, no? I que hi ha jugadors que se quedin fora i que reclamin que volen tindre un lloc, i tu avui reclamaves intensitat i l'equip ha tingut intensitat en tota la sessió, i això és un aspecte, torno a dir, que com a mínim jo valoro molt positivament, no? Mira, és que no és una qüestió de bona o mala sort, és una qüestió d'estadístiques. Jo el que faig és repassar l'estadística, ja està. I l'estadística em diu que si hem tingut 12 lesions, una lesió muscular, una, de Roberto Peragón. Aquesta és l'estadística, aquesta és la realitat.
Lo de més, aquesta és la que poso a controlar. Jo puc controlar que un jugador, per exemple, de, com a Peragón, que fa 4 o 5 esforços seguits, després pugui tenir un trencament muscular. Per exemple, avui, vale, han hagut alguns jugadors que ja a la fase final, després de fer un treball molt intens, pues hem fet de reposar a Powell, a Peragón, a Longas, vale? Això és la manera de controlar-ho. Que salti, Mairata caigui, tingui una distensió del lligament, no sé, trenqui el menisc. És que amb un partit, a més, jugant, competint, vull dir, això sí que és una estadística pura. I portem 4 lligaments, 2 menis, una rotura del metacarpià. Això és una estadística pura. Vull dir que, malgrat tot, al final un diu, sí, és que n'hi ha 20. Bueno, n'hi ha 20, però si 19 són d'una manera, pues, jo l'única cosa que hagués pogut solucionar és la de Roberto Peragón, perquè en un entrenament va tindre una rotura muscular. És l'única. Això, amb 3 mesos, pues, imagineu. Vull dir, penso que la realitat és aquesta, no? Vull dir, sí, jo crec que quan escolteu la paraula mala sort, bueno, no és una qüestió de mala sort o bona sort, no, és una qüestió d'estadística, tipus de lesió, traumàtica, ja està, competint, què vols? No, no se pot fer més, absolutament. Si fos una lesió muscular, aquesta és la diferència, és una lesió muscular, la preparació física no és la dient, porten sobrecàrrega d'entrenament, no estan preparats per rentabilitzar aquest tipus d'esforços, llavors poden caure totes les crítiques que siguin, absolutament. I l'entrenador com a mínim les assumirà totes, però aquestes, absolutament. Me nego a pensar que és per això. No, no, absolutament. Totes les finals que podem plantejar, totes venen d'una premissa bàsica, que és que l'equip està fent les coses ben fetes, assumeix un partit de molta importància i després podem veure si el tira endavant o no. Però si la premissa inicial és que l'equip no està competint bé, llavors el que t'interessa sobretot és aquest primer pas. Quan l'equip comença a interpretar bé tot i competeix i se senti a gust i se senti competitiu, llavors podem dir, escolta'm, pues ara tenim que tindre aquell pèl de sort per tirar el partit endavant, no? Fent les coses ben fetes, no? I podem agafar i ficar més dramatisme o menys. Però la veritat és que la primera sensació que com a entrenador un vol és que el seu missatge arribi i que les coses que sempre feien bé les continuem fent bé. I lo bàsic se fa bé. I a partir d'aquí, i tenint intensitat, pues competirem. I llavors tenim més probabilitat de tirar endavant pues, aquesta primera final o l'adjectiu que li volem ficar, no? Jo penso que parlar de tot això, amb tot el que quede, és massa prematur. Però està clar que l'equip necessita aquesta primera victòria i necessita, sobretot, netejar una imatge aquí a casa que no ha sigut bona en els dos partits que hem fet. No? Oh, i tens raó. És a dir, la millor manera de canviar aquesta dinàmica, a part del treball que estan fent els jugadors, vale? Si l'altre dia, amb un punt i les seves sensacions, pues l'equip va marxar pues amb un regust positiu, pues imagina tu tornar a guanyar o començar a guanyar i a casa, no? Jo crec que és força important. En aquest sentit, jo estic amb tu que realment és força important que l'equip aconsegueixi aquesta primera victòria.